Jona, deixeu-me dir una cosa que fa estona que la vull dir i encara no havia pogut. Com? Doncs va, Va despertar, Sí, no, que abans deia en Jordi Planes, que ens segueix a la tertúlia, ens fa molta il·lusió, no és l'únic cas. Hi ha molts actors de la Riera que ens segueixen, els agrada doncs, que parlem d'ells a la tertúlia, que parlem sobre el seu personatge. I diumenge al matí, jo estava esmorzant a casa, miro el Facebook, i tenia un missatge d'en Joan Sanz. Joan Sanz? Sí, és el client. És, us en recordeu, aquest que vol comprar un, volia comprar un quadre a l'Andrea, després la Mercè li va fotre diguéssim al client i ara està a l'espera d'un esbós que li està preparant la Mercè. És aquest personatge, doncs ell, en Joan Sanz, em va enviar un missatge dient, escolta, ho agraïm moltíssim als actors que tenim un paper petit, petit en una sèrie que feu comentaris com el que vau fer. Nosaltres el que vam dir és que té un aire de Josep Cuní, i a ell li va fer moltíssima gràcia. És veritat. Doncs ens va dir això i aquesta setmana hem rebut, ell és un mestre del doblatge i va fer un llibre que és la sèrie de La teva vida i avui doncs, ens l'ha enviat i li agraïm moltíssim. Moltes tu coneixes, David? Home, poca broma, perquè aquest senyor és el que ha doblat el personatge, entre d'altres, el personatge de Vegeta de Bola de Drac. És veritat, és veritat. El doblava ell, i el doblatge, I el doblatge... El doblatge de les sèries de dibuixos animats en català és d'un nivell altíssim. I el Vegeta era un personatge estel·lar amb un doblatge increïble. Grans dobladors en aquest país. Anem...